Un dels grans problemes que tenim en la comunitat valenciana i en la resta d'Espanya i una de les grans prioritats del govern valencià és l'empleo. I dins d'aquesta preocupació, durant l'any 2010 es van posar en marxa 2.348 cursos per a desempleats que va suposar una inversió total de 66,5 milions d'euros i que va formar a quasi 39.000 eh, desempleats. Entonces, què és el que es pretén? El que es pretén és la inserció el més ràpida possible al mercat laboral. El que es pretén és la millor formació per a que a la primera oportunitat puguen, puguen recol·locar-se. I aquesta formació ha segut en, en moltes àrees diferents. Podem parlar des de comerç, màrqueting, eh, activitats turístiques, activitats esportives, serveis culturals, informàtica, noves tecnologies, etcètera.